Fa un mes vam presentar la campanya Sense Por, deixant clar que la nostra aposta del procés d'independència aposta per la via unilateral i per la via de la desobediència, i durant aquestes setmanes no hem fet més que recollir d'alguna manera arguments a cabassos a favor d'aquesta desobediència. Només aquesta setmana la decisió del Tribunal Constitucional en relació a la 2415, a la llei de defensa de les mesures d'emergència per garantir el dret a l'habitatge, han tornat a posar sobre la taula, i aquesta vegada d'una manera molt àmplia i molt transversal, la necessitat d'optar per la via unilateral en relació a les institucions espanyoles. No tenim ni via per reformar-les, ni via per negociar-hi, sinó que l'únic que tenim és realment la via de la desobediència i la via de construir camí propi cap a la República Catalana. Llavors, avui, amb aquesta mobilització, d'alguna manera tanquem un primer capítol, no?, d'aquesta campanya del Sense Por, del desobeïm cap a la independència, i ho fem prenent el carrer. Per nosaltres la mobilització al carrer és l'única via segura de guanyar la independència, de construir la República Catalana, i d'alguna manera, doncs, predicant amb l'exemple, mobilitzem avui des d'una posició més enllà estrictament de la gent de la CUP. Hem volgut fer una convocatòria, com sabeu, el màxim oberta possible, i convençuts, doncs, que el carrer va començar el procés, el carrer continua el procés, i aquest procés només culminarà efectivament al carrer, mobilitzant-nos des de la Constitució Popular i conjunta de la República Catalana. Un tema de qualitat política, no sé si has sentit les declaracions de Francesc Homs aquest matí, què en sembla? Jo crec que el que nosaltres venim a dir avui, i contra tot pronòstic o contra tot relat hegemònic, és que no volem, el procés no ha de ser un procés de partits i partidets, el procés de construcció de la República Catalana no pertany a cap partit, a ningú, i per tant jo crec que el que hem de fer són exercicis com el d'aquesta tarda, que és responent a les institucions antidemocràtiques de l'Estat, amb una mobilització conjunta, transversal, oberta a tothom, però amb un missatge claríssim, i és que el camí cap a la República Catalana no té aturador, i que si hem d'optar per la via unilateral, l'adoptarem, perquè nosaltres tenim clar que només obeirem a la nostra gent i al mandat de construcció de la República Catalana. Per tant, dir-li a Homs que deixi d'empatollar-se amb discursos de vella política, que baixi al carrer, que s'ajunti a les mobilitzacions populars i que participi com qualsevol altre, no des de cap privilegi, no des de cap balcó de cap partit polític, sinó des del carrer, com tothom, amb la resta de la ciutadania, amb horitzontalitat, en la construcció de la República Catalana. Les maneres com parla l'absència de convergència? Nosaltres hem apostat sempre per estar presents en tots els espais independentistes. El moviment independentista és un moviment, jo crec, transversal. L'única garantia que tenim de guanyar la independència és que en aquest procés hi sigui tothom. De fet, hem d'anar més enllà fins i tot dels independentistes per aconseguir guanyar la independència. I per tant, doncs, qui s'autoexclogui, jo crec que perd una oportunitat de construir república, de fer passes a favor del procés i de guanyar el procés. En castellà, sobretot la... Teniu una pregunta que, més? Vale, bueno, hicimos la campaña hace un mes con el mensaje de sin miedo, ¿no?, hacia... Sin miedo, desobedecemos para la República Catalana, y esa es la vía que nosotros proponemos. O sea, la vía de decir que si se cierran todos los caminos se puede optar por la unilateralidad, sin ningún miedo, sin ningún complejo y con firmeza en nuestro discurso. Entonces, hoy nosotros lo que venimos es hacer un nuevo acto de movilización en la calle, porque tenemos claro que es en la calle donde se va a ganar el proceso, y porque además tenemos claro que no es una cuestión de partidismos, sino que es una cuestión transversal de movilización popular como la que tenemos. El tema de los argumentos de la llei de pobresa energètica que explica el castellà en català, com ho tenim castellà també, sisplau? Vale, pues que cuando nosotros abrimos esta campaña teníamos claro el mensaje. Después de estas semanas se han ido acumulando argumentos, como por ejemplo esta misma semana la cuestión del ataque del Constitucional como prolongación del Consejo de Ministros a la ley 2415, pues ha venido a ser una demostración otra vez que para construir República Catalana y para construir un país a favor de la mayoría de las clases populares, lo que hay que hacer es desobedecer y instar el camino de la unilateralidad. Hacerlo la construcción de la República y hacerlo también, en este caso concreto, en cómo afrontamos la protección del derecho a la vida. Gracias.